Pots sortir una puta vegada? Ja portes una hora aquí dins, sempre igual. Deixa'm tranquil·la, pesada. Calla ja i deixa aquesta cançoneta de merda. Tens el meu corrector? En sèrio, un altre cop? Sempre utilitzes les meves coses, estic farta, Que sí, exagerada, que no trobava el meu. I aquest ja sí és meu, ja te l'estàs traient. Però quina se't dona si no te'l poses Que mai? te'l treguis o te la Que no renco? me'l penso Que te la treure. renco, Que no me'l trauré. Que treguis el puto jersei! Surt d'una vegada! Que surtis! Que surtis ja! Nena, si us podeu espavilar? Igual. Nenes, veniu aquí ja! M'he cansat ja de les vostres tonteries. Els mòbils. I a mi no em bufeu, eh? A l'habitació, va! Sempre igual a Gastó. Jo flipo. Sempre robant-me les coses. És que és l'únic que es mereix, perquè faci un puto quadre d'allò. Bueno. Ara a veure si t'agrada aquest dibuix. Berta?